de la campanya solidària Correm Junts pel Càncer. Avui estem aquí tot just quan es comença també aquest saló Automobile Barcelona i esperem estar-hi doncs, fins que acabi amb molt d'èxit. Per mi és un plaer doncs, ser una de les padrines, madrina en aquest cas, d'aquesta campanya impulsada per Oncolliga i ara us vull presentar la resta de padrins, que és un goig tenir aquests padrins que ens acompanyen. I començarem per presentar doncs, el Nani Roma, que hem de dir, Nani Roma, molt bon dia. Bon dia, bon dia. En Nani Roma, doncs, corredor de ral·lis, guanyador del Dakar, el 2004 i 2014, amb motos, amb cotxes, una mica tot, eh? Una mica tot. Després parlarem tranquil·lament amb el Nani, que ens expliqui moltes coses. També ens acompanya el doctor Kraden Barthel. Ho he dit bé? Bon dia, bon dia. Després en parlarem una mica amb el doctor de com està la medicina. Hem de dir que és director del Servei d'Oncologia Radioterapèutica de l'Hospital de Sant Pau. Després ens explicarà també una miqueta sobre aquest servei, de vegades desconegut. També ens acompanya en Ramon Freixes. És el director de Relacions Institucionals de Janssen. Gràcies a Janssen estem aquí, per tant, gran patrocinador. Bon dia també. Bon dia, molt bon dia. Tenim un micro, per tant aniré fent una mica de saltets. I finalment doncs, tenim una persona que té molt a dir, després en parlarem també, és el senyor Josep Morell, president de la Fundació Oncolliga. Hola, bon dia. Bon dia, benvinguts a tots, gràcies per ser aquí, per aquest suport i per aquesta solidaritat per una campanya tan important com és aquesta, Correm Junts pel Càncer. Bé, doncs parlem amb en Nani, que el tenim aquí i a més estem una mica en el teu àmbit, no? Cotxes, simuladors... No? Bueno, una mica. Sí, una mica les curses, els cotxes, és el meu món des de fa molts anys, però sí que és veritat que és més la pols, més el desert, però bé. Això està massa net per tu, eh? Massa fàcil. Bé, Nani, m'agradaria que ens expliquessis una mica com t'has sumat en aquesta campanya. És un goig veure que l'esport també se suma a causes i campanyes solidàries com aquesta. Bueno, bàsicament és fàcil, no? Tot el que pugui ser col·laborar, posar un granet de sorra, ajudar, donar visibilitat, intentar doncs, que des de molts àmbits diferents, en aquest cas el meu de l'esport, puguem col·laborar i sobretot trobar com més recursos millor, perquè al final la visibilitat el que fa és poder trobar recursos, doncs aquí estem pel que faci falta. A part és un tema, el càncer, que ens toca tots de prop, perquè tots tenim amics, familiars, no? I és una cosa que xoca molt més. I ja et dic, tot el que puguem fer, penso que el món de l'esport en general està molt sensibilitzat amb aquest tema i ens costa molt poc donar. És una bona notícia que hi hagi aquesta sensibilització també en el món de l'esport. I parlant d'esport, també m'agradaria que ens expliquessis una mica com us prepareu, no? Com es prepara un esportista, un corredor de ral·lis, perquè en el fons parlem de salut també, no? Avui, i què feu per preparar-vos a nivell físic, però també, imagino, a nivell psicològic, no? Perquè les proves són dures. Sí, ens preparem moltíssim. Tenim una gran sort, que és que gestionem el nostre temps, però per altra banda hem de ser molt estrictes, hem de ser molt responsables, perquè jo tinc la sort de poder decidir què faig cada dia, però també no tinc ningú que em digui el que he de fer. L'esport d'èlit avui és molt exigent, per tant, nosaltres valem per als resultats que fem, o sigui, el nostre valor és aquest, per tant, hem de treballar. Nosaltres, sobretot el Rally Raid, és un món que és una competició molt llarga, cada competició, cada carrera són molts dies, molts quilòmetres, per tant, ens preparem a nivell de gimnàs, a nivell de fer molta bicicleta, fer molta muntanya, caminem... Bueno, a part que a mi m'agrada molt l'esport, a part que és molt sa fer esport, és molt sa fer esport, però esport d'èlit és diferent. A vegades el nivell que posem al cos doncs ja no passa una mica lluny del que és saludable, però bueno, en tot cas també fem molt treball de prevenció, ens preparem moltíssim per després, no? Per quan deixem de córrer, perquè no estiguem, doncs, que no es puguem moure de mal l'esquena, no? Però en tot cas fem això, entrenem cada dia, fem pics de forma que diuen, fem un pic al juny-juliol, per curses que tenim ara importants i llavors ja fem un pic final de forma pel Dakar, que és la cursa en aquest cas més dura. Estrella, no? Bé, hem de dir que també doncs, després, si els que sou aquí, us convidem a col·laborar doncs, amb aquesta campanya Correm Junts pel Càncer. I com podeu fer? Doncs podeu tenir un repte amb el Nani, si us atreveu i si sou valents, perquè tenim aquesta magnífica pista aquí per fer col·laboracions. Hi ha tres maneres de col·laborar amb aquesta campanya i ara tenint el Nani aquí al costat ho explicarem. Una manera és fer, per
participar en una cursa d'aquests cotxes en miniatura, que això té un donatiu simbòlic de 2 euros i feu 15 voltes, eh? Podeu jugar tots plegats, eh? Vosaltres també, i els que sou aquí, els que vagin venint, durant tots els dies que duri el saló. Una altra manera de participar i de col·laborar és fer, doncs, volta també amb el simulador, eh? Fer una competició amb el simulador de cotxes, aquí, un donatiu de 3 euros, ho podeu fer perfectament, el Nani ja ho ha provat i està fantàstic, no? Si us atreviu a un pols, doncs amb el Nani aquí el tenim. I després la tercera cosa a dir, doncs, és un donatiu convencional, però no per això menys important, perquè és un donatiu lliure que es pot fer per ajudar la Fundació Oncolliga a qualsevol de les guardioles que veieu que tenim aquí distribuïdes a l'estant. Per tant, aquestes són les tres maneres de col·laborar i aquest és el repte. Bé, doncs en Nani, gràcies i continuem parlant amb els nostres pacients, si em permets, jo aniré passant. Per aquí tenim el doctor Craven. El doctor Craven és una eminència del món de la... Sí, de l'oncologia, perquè porta, jo crec que tota la vida Sant Pau relacionat amb l'oncologia, també, doctor? 43 anys. Només? Sí, una temporada. Doncs, doctor, segur que amb la seva experiència doncs, ens podrà explicar com han anat canviant, no? Perquè, evidentment, el càncer ha anat evolucionant, els tractaments també ho han fet. Expliqui'ns una miqueta com estem ara, amb incidències i també si realment els tractaments ara són més efectius, però també si hi ha més incidència i de quin tipus de càncer, o estem aturant una miqueta aquesta dinàmica. Amb els tumors hem tingut una evolució espectacular. Quan jo era resident, l'any 1974, la supervivència a 2 anys de leucèmia linfoblàstica aguda no arribava al 20%. Avui estem pel 80%. I això no sempre es diu, perquè a totes les famílies hi ha el record d'algú que ha anat a un enterrament per algú que ha mort d'una malaltia llarga i insidiosa. I tothom ho té gravat, és que era una malaltia dolenta. Però ningú fa una festa per dir que s'han curat. I avui en dia hi ha molts tumors en els que tenim 90% de curacions a 5 anys. Això no es diu. En els darrers 5 anys, l'increment d'incidència del càncer és constant. Incrementa un 8%. Hem incrementat la incidència. Però el que no es diu és que les curacions les hem incrementat globalment un 7%. I llavors falta sempre la segona part que estem guanyant. I llavors l'esforç que fa la societat, no només els metges i la recerca bàsica, tota la societat, és la garantia d'una resposta ètica que fa la societat amb entitats com l'Oncolliga perquè s'ha de donar resposta al repte social del càncer. I vostès ho estan fent. Realment aquesta tasca és importantíssima, donar visibilitat, consciència i sensibilitzar a la població de la malaltia, que de fet s'està fent una malaltia crònica, aquest és l'objectiu, que es curi i si no, doncs que quedi una malaltia crònica. Tema homes i dones, de vegades es diu que hi ha un augment de càncer en dones, perquè els hàbits de vida també canvien, doctor. Aquí podem dir alguna cosa, fins i tot fer alguna alerta a la prevenció? Miri, sobre les estadístiques s'ha de fer una lectura explicativa, perquè només amb les dades no entens gaire res. Els tres càncers més freqüents a l'home són el de pròstata, el de còlon i recte i el de pulmó. I a la dona són el de mama, també el de còlon i recte i el d'endometri. Llavors, quin és el fenomen que hi ha aquí? Que és que hi ha més càncer de pròstata ara que abans perquè mengem alguna alteració alimentària. No, fem la lectura i analitzem. Hi ha més càncer de pròstata perquè l'esperança de vida ha augmentat. I a mesura que no ens morim d'altres coses, abans ens moríem de tuberculosis, d'altres malalties, i a mesura que les altres malalties les curem, queda com a més important aquella malaltia de la que encara no hem trobat el remei. Per tant, compte, s'ha d'entendre, hi ha més càncer de pròstata, no per uns trastorns dels hàbits alimenticis. No, és perquè hi ha una notícia molt bona que hem incrementat l'esperança de vida. El que hem de fer és trobar un diagnòstic a temps i el millor tractament. I amb algun fenomen encara també curiós, encara que no és dels càncers freqüents de la dona, li he dit els tres que ho eren, i no li he dit el càncer de pulmó, doncs en canvi observem que el càncer de pulmó a la dona va incrementant un 5% anual i també incrementa encara més un 6% la mortalitat. Dius, però malgrat de Déu, però això com pot ser? Sap per què és? Perquè hem fet enquestes per estudiar-ho. Perquè hi ha un grup de població femenina que no fa cas dels avisos del tabac. Es pensen que ens ho inventem. Home, les experiències psicològiques s'han d'analitzar, no? Però hi ha un grup de la població femenina d'edat que per res fa cas dels avisos contra el tabac.
deuen interpretar-ho com un consell masclista, això de que deixi de fumar. I continuen fumant igual. I en aquest grup cada any s'incrementa la incidència i la mortalitat del càncer de pulmó. És evident que fent campanyes sense analitzar què és el que passa i anar a veure on rau el problema no serveix per res. El mateix que el cribatge i el mateix que anar dient deixi vostè de fumar. Només amb això no fem gaire res. Hem d'arribar a fons i hem de demanar l'ajuda de la societat perquè fem campanyes intel·ligents que vagin a veure com hem de fer coses que siguin útils. I tant, molt interessant també la prevenció, que tot passa per aquí, per prevenir, agafar temps les coses i poder-les tractar amb bons tractaments i amb innovació i amb moltes coses que tenim avui dia al nostre abast que no teníem fa 43 anys, doctor, no? Quan es va començar. De fet, el doctor té doncs, la seva feina, òbviament, com a doctor a Sant Pau, però també m'agradaria explicar que és un gran malhomen, que és el director del cor de Sant Pau i del Col·legi de Metges, que està unificat i que també, doncs, m'imagino, doctor, que la música, diuen que és molt terapèutica, diuen que qui canta els seus mals espanta. No sé si els metges que treballen a Sant Pau, o vostè personalment, que és un gran malhomen, i els seus pacients fan servir la música amb finalitat terapèutica. Som 60 professionals sanitaris, la majoria, que cantem amb molta il·lusió per fer concerts benèfics. Cada mes fem un concert benèfic per diferents entitats. El mes passat per Càritas Terrassa i aquest any, espero que el novembre, el fem per l'Oncolliga. I recollim uns 3.000 euros més o menys a cada concert amb l'ajuda de la societat i a nosaltres ens fa sentir molt útils i amb una zona amb una gran il·lusió que utilitzem una cosa que ens fa disfrutar, que és la música, per compartir-la amb el fi al cap voluntaris que compartim un ideal de servir a la nostra societat. I encara que molts dels cantaires són jubilats, venen amb una grandíssima il·lusió de pensar que participen en una obra social. Poden ajudar fundacions i associacions doncs, que ho necessiten. I també la música fa que l'actitud de la persona també canviï, no, doctor? És un gran potenciador de l'energia. No? D'aquí ve la musicoteràpia i la implementació també en l'àmbit del càncer, dels grans beneficis de la música en tots els nostres pacients. Estem treballant perquè en tots els àmbits terapèutics es pugui també utilitzar aquesta fantàstica eina que és la musicoteràpia per ajudar els nostres pacients. Moltes gràcies, doctor. De fet, els pacients se'ls pot ajudar, òbviament, amb la medicina que tenim avui dia, però també es necessita un recolzament i un acompanyament, tant al malalt com als familiars que entren ja. És molt més holístic que tot això i entren moltes altres coses. Per tant, aquí també la Fundació Oncolliga té molt a dir amb aquest acompanyament. Ara parlarem amb el Ramon Freixes, que ell és de Janssen. Janssen, precisament avui, d'alguna manera ens acull, no?, en aquest saló. I nosaltres també. I de fet m'agradaria preguntar-li també per la tasca que fan a l'empresa Janssen, perquè Janssen realment fa l'esforç de treballar i de tenir un compromís amb les empreses, doncs, amb les associacions, i vostès el que fan són moltes activitats de conscienciació a la societat. Expliqui'ns una miqueta amb què treballa, una miqueta que acostumen a fer. Bé, si no os importa, parlaré en castellano, que me expreso muy bien, ¿no? Bueno, muchas veces la gente cuando nos ve en este tipo de actos o de eventos y tal, se pregunta qué hace Janssen, una compañía farmacéutica, en un entorno como este, ¿no? Bueno, lo primero que tengo que decirles es que Janssen es la división farmacéutica de Johnson & Johnson. Janssen es la conocida, pero Johnson & Johnson creo que es más conocida por todos. Bueno, pues punto aquí, es decir, nosotros desde hace 130 años nos guiamos por unos valores, y esos valores están en lo que se llama el credo de Johnson & Johnson. No, no os preocupéis que no os lo voy a hacer abrazar, no lo voy a abrazar, pero básicamente se resume en dos frases. La primera es un compromiso por la innovación para mejorar la salud de los pacientes, pero menos importante, un compromiso con la innovación para mejorar la vida de las personas, ¿no? Para respetar un poco su proyecto de vida, ¿no? Y en esta línea es donde se enlaza y se encuadra todas las campañas de sensibilización que hacemos a día de hoy, que yo creo que la más importante que se puede hacer en el cáncer, y es una que vamos a lanzar en breve, que se llama Indetectables, precisamente porque el cáncer, como ha dicho el doctor, siempre está ahí y ha estado ahí. Lo que ocurre es que ahora tenemos tiempo para poder contar. Y básicamente se llamará Indetectables el manejo de la incertidumbre. Y en este sentido, nosotros, y aprovechando, y básicamente nosotros, nuestro espíritu y filosofía de trabajo es la innovación. Yo creo que estamos en el mejor lugar para la innovación, porque
toda esta fila es innovación y tecnología, ¿no? Y en ese sentido, básicamente nosotros, en primer lugar, ¿cuál es nuestro objetivo, no? Suavizar lo que es el diagnóstico del cáncer. En el sentido de que cuando te digan tienes cáncer, suene menos duro y además para los profesionales sanitarios sea menos estresante el comunicarlo. Y queremos hacerlo como más manejable, incluso más curable todavía de lo que lo ha hecho, lo que lo ha comentado el doctor. A partir de ahí, lo primero que tenemos que hacer es observar. ¿Y qué estamos observando? Pues la vida de los pacientes. Porque nos apoyamos en la investigación, en las victorias de cáncer que hay cada día a día aprendiendo de cómo guardan y cómo superan esos retos, tanto pequeños como grandes retos, y en principio lo que queremos hacerlo es bastante más suave, más manejable. En esta línea, pues básicamente lo que hay que hacer luego es investigar y traer a la sociedad investigaciones transformacionales, ¿no? Fármacos transformacionales, ¿no? Y en esta línea estamos trabajando claramente en diferentes agentes, diferentes targets, diferentes dianas, diferentes vías de señalización para intentar no solo ganarle tiempo al cáncer por delante y por detrás, es decir, no solo en los estadios más primarios, sino también en los más tardíos, pero también estamos trabajando para interceptar el cáncer antes, digamos, que se apodere del cuerpo, podríamos decir, ¿no? Y en ese sentido, a día de hoy ya tenemos 5 fármacos bastante innovadores. Básicamente estamos trabajando, me encanta que sean los más prevalentes porque estamos trabajando en cáncer de próstata, estamos trabajando en hematologías malignas y estamos trabajando también en cáncer de pulmón. Tenemos de esos 4 fármacos, pues 2-3 son en hematologías malignas, en linfomas, mielomas, etcétera, etcétera, y uno en cáncer de próstata ya, y tenemos 4 ya a punto de salir que van a cambiar y van a mejorar incluso lo que hay. Uno de ellos es el cáncer de próstata y básicamente pues nuestro objetivo es engañar al cáncer. Lo que queremos es decirle por dónde tiene que ir, pero que el camino sea equivocado para que nos conmueva y nos deje en paz. Básicamente, ¿no? Y básicamente todo esto lo hacemos en colaboración y en co-creación y co-desarrollo, pues tanto con los profesionales sanitarios, lógicamente, pero también con las asociaciones de pacientes, porque ellas son las que nos tienen que decir cómo van esos fármacos y qué tenemos que hacer para mejorarlos, ¿no? De hecho, una de las iniciativas y las innovaciones que hay ahora, yo creo que en general va a haber en toda la industria, pero en la nuestra, en principio, es que estamos incluyendo a los pacientes expertos, en el diseño de los ensayos clínicos, porque queremos dar una respuesta en un ensayo clínico con un nuevo fármaco en el que se vaya más de el que te pasa al que te importa. Por lo tanto, yo si hubiera que dar un consejo, y es muy malo dar consejos, porque siempre te equivocas, yo creo que podría dar uno, que no solo hay que ser partners y socios en esto del cáncer, sino hay que ser alertes. Pero hay que estar muy alerta a día de hoy, y toda alerta es poca, y siempre pues puede ser un área de mejora. Ay, perdona, hay otro consejo que el otro día leí, en esos consejos que no te tienes que equivocar, que es del año 97, se llamaba Mary Smith y publicó en el Chicago Tribune un artículo que luego se leyó en la promoción, bueno, en la graduación de una de las promociones del MIT, que decía: si yo les tuviera que dar un consejo, sin miedo a equivocarme, les diría: pónganse protector solar. Y ahora habría que añadir, y que no esté caducado. Sobre todo, que no esté abierto del año pasado o no esté sin abrir, pero caducado también, ¿no? Muchísimas gracias, señor Fresas. La verdad es que sí, el mundo de la personalización de los tratamientos es muy importante, y tener en cuenta y escuchar. Cada cop més sentim parlar dels pacients experts que ajuden tant i tant a les investigacions. I ara, si em permet, ara parlaria amb el senyor Morell, que el tinc aquí a la meva esquerra. Hem parlat, doncs, del camp mèdic, de l'àrea mèdica, de l'àrea farmacològica, de l'àrea, doncs, del benestar també, i ara toca parlar de les coses que es fan per arribar a aquest punt, no? La Fundació Oncolliga, doncs, té objectius marcats molt clars, no? En aquest cas, en aquest saló concretament, la Fundació el que vol és que tothom que vingui aquí tota la setmana vinent sàpiga les necessitats que té un pacient de càncer, que sàpiga també, doncs, quina és les seves necessitats també, no només d'ell, sinó de la seva família, i òbviament recaptar fons per poder dur a terme tots els projectes, doncs, que la Fundació impulsa, no? Ara ens agradaria que ens expliqués una miqueta això, quins són aquests projectes, quin és l'objectiu que persegueix sempre Oncolliga. Bé, això sí, és, no diré que és molt fàcil d'explicar,
i s'explica si saps realment quin és el teu objectiu. Nosaltres com a fundació, i dic nosaltres, va ser un grup d'empresaris que l'any 2003 va tirar endavant aquesta iniciativa, es va fixar com a objectiu el passat. És veritat que va arribar un moment que van dir, bueno, poder que fem alguna cosa més, no? I aleshores podríem dir que els esforços de la Fundació està sobretot amb l'acompanyament al pacient i als seus familiars, com fa un moment d'ells, i per altra banda dir que també part dels seus recursos a treballar amb la mesura d'aviam si ho podem evitar. Què vol dir? Fer com aquell que diu pedagogia per evitar hàbits o costums pròpies fins i tot de les societats que no són prou sants, no? Començaré per l'1, probablement és el més senzill, i és que ens basem en tres situacions, no? Quan parlem de mirar d'evitar, fins i tot diuen, o quan tu vens a visit de l'European Cancer Research, que amb aquests 3-6 i aquests 3-9 pots arribar a evitar el 20% i escaig. Clar, com diu el doctor Craven, són estadístiques que es tenen que destriar i arribar al fons, però el 20% i escaig dels càncers que es poden. Quan parlem del 6, i ara dono el protagonisme al Nani, no? L'esport. L'esport, de fet, és molt important. No només pel càncer, per tot, però concretament per el que diuen, en aquest cas té una relació molt directa. I en clau, diguéssim, ara direm un no, és no tabac. No? I seguim amb un no, perquè també ha sortit aquí, diem un no sol. Però, compte, quan diem un no sol també es té que mirar, perquè de fet el sol ens aporta vitamina D. El sol no vol dir que et posis a dins d'una caverna. No, no. La bombolla. No, la bombolla no. Que prenguis el sol moderadament i que evidentment no intentis prendre el sol durant 3 hores estirat de 12 a 4. No? Aleshores, què és el que diem? També, bueno, no alcohol. No? No el vol, ja hem dit a les 3-9, i quan parlem de si esport, si fruita, si ingesta de fruita diària i si verdura. Al final estem parlant de minerals i vitamines, no? Cosa que malauradament pels hàbits, però estem més amb hidrats de carbó per dir que no pas nosaltres, els nanos, és un exemple, els hi costa molt, o els hi costa molt prendre verdures. Dit això, doncs, bueno, doncs també fem xerrades, no? I mirem de col·laborar amb la societat en la mesura del que l'experiència nascuda de tots aquests anys, i escolta, anem per aquí, anem per allà. Per mirar no arribar. Però una vegada s'hi arriba, el gran protagonista és el pacient. I allí el que mirem és d'acompanyar-lo amb tot el que havies de menester. Per exemple, el doctor Craven diu, en tallers de musicoteràpia, evidentment. I de fet, la part psicològica del pacient és molt important. Però la part de necessitats vitals, perquè quan a un li diagnostiquen un càncer, el que fa és trencar-lo. En aquest moment li trenca tots els escapes. No? Aleshores, el fet del testimoniatge és dir, no et preocupis, mira, aquest també ha passat pel mateix cas que tu, mira que en parlarem. Això dona vamos, és com si donessin oxigen a pur al Pirineu català a 1.800 metres. Hosti, se t'obren els pulmons i ostres, sí, sí, no? Per què t'has d'obrir? Aleshores, aquest és l'acompanyament. Però hi ha altres necessitats, com per exemple, perquè hi ha famílies que necessiten una ajuda al domicili, fins i tot hi ha moments per poder, perquè es troben en una situació crítica pel tractament, d'acompanyar els nens al col·legi. Bueno, doncs mirem de col·laborar una mica, fer un tot, no? En aquest sentit, doncs, tenim de l'ordre d'uns 12 centres que hi ha a la província de Barcelona, perquè no és l'oncologia de Barcelona, hi ha diferents manifestacions d'organització de pacients a Catalunya, hi ha, per exemple, l'oncologia de Tarragona, hi ha, per exemple, també un exemple molt digne de seguir, que és l'oncologia de Girona, i tots més o menys ens movem en el mateix. Però per concretar i contestar la teva pregunta, protagonista, el pacient i les seves necessitats en clau d'acompanyar. Nosaltres no podem curar, no en sabem, però podem ajudar que la curació, o podem ajudar també a pal·liar tots els efectes dels fàrmacs i tot el que de fet el cos tècnic i mèdic pues està aportant per erradicar la malaltia. No podeu curar la malaltia, però podeu curar l'ànima, i això és molt important, perquè l'ànima també s'ha de tractar, i jo crec que hem entrat, doctor, en un punt de la medicina que ja comença a tenir-se en compte que no només s'han de donar tractaments farmacològics, no? Sinó que has d'acompanyar amb atenció integral, que és el que es fa en pau precisament, i és una molt bona notícia, sobretot per la gent que treballem als mitjans de comunicació i que ens dediquem a vetllar també pel benestar de les persones a la nostra manera, però donant la informació necessària, intentant fer prevenció en alimentació, en nutrició.
nutrició, medicina, fomentant l'esport, parlant d'avenços d'investigació, doncs, d'innovació, i la veritat és que ha estat un plaer conèixer com s'està movent tot, les coses que s'estan fent. Em permets, jo voldria afegir que tal com tenia estructurada la societat, la primera pregunta que fa la ciutadania és dir, bueno, i això per què no ho fa la funció pública, no? L'administració? Si tenim uns hospitals capdavanters al món, bueno, però fem-ho també. No és possible. És impossible. I és impossible, us explicaré per què. Perquè nosaltres, com a ciutadà, li demanem a la funció pública de l'administració que segueixi una sèrie de protocols, segueixi una sèrie, diguéssim, de procediments, perquè evidentment estan gastant recursos de la societat i això tenen que estar molt ben administrats. Però el que nosaltres fem, depèn. Avui fem d'una manera, demà fem d'una altra. Evidentment amb tota la transparència. Evidentment, o sigui, responent dels números amb tots els responsos, des de Sants, la Caixa, qui sigui, i presentant les dades com i de quina manera. Però amb una certa elasticitat. Nosaltres ho podem dir que aquest any darem, no sé, 27.650 euros a la gent que no pot comprar, no sé, gel que té. No, no ho sabem. Aleshores, això només pot ser a través d'aquest, diguem, voluntariat o d'aquesta manifestació de la ciutadania. I a més a més, dues lectures positives. La primera és suplir aquesta mancança a través de la funció pública. No aconseguirem. I l'altra és que jo crec que una certa pedagogia també fem, en el sentit que dic que la societat o els valors de la societat van una mica més enllà que comprar un Ferrari, per exemple. Vull dir, aplegant-se tots per a algú que al final té retorns i els beneficis. I tant que sí, doncs, serveixi de missatge també, doncs, per acabar.